Benvinguts i benvingudes una setmana més a la Teranyina, aquell espai, aquella secció on intentem esbrinar totes les interioritats de les entitats i les associacions torderenques. En aquesta ocasió tenim amb nosaltres l'Associació d'Artesans de Tordera i ens acompanya la seva presidenta, la Carol Torner, que avui visita els estudis de Ràdio Tordera. Carol, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Encantats una vegada més que estigueu aquí amb nosaltres. Ho dèiem a fora de micròfons, ens agradaria que avui l'estudi estigués més ple de membres. Segur que en les pròximes edicions tindrem això, farcit de membres de l'Associació d'Artesans, clar que sí. Avui tenim aquí amb nosaltres perquè ens expliquis els projectes que desenvolupeu a l'Associació d'Artesans i, com sempre, comencem deixant aquest petit espai inicial a totes les entitats perquè ens expliquin en què consisteix. En aquest cas, en què consisteix, Carol, l'Associació d'Artesans de Tordera? Nosaltres som una associació sense ànim de lucre que el que volem és donar suport a l'artesania local. Nosaltres el que volem és incentivar que la gent pugui ser creativa, que li doni una sortida a la seva creativitat, que també puguin exposar els seus productes i perquè no també els puguin arribar a vendre, que a vegades ens passa molt, que quan fem moltes coses, provem i demés, tenim un estoc molt gran a casa i també veure que a la gent li agrada i arribar a més gent és molt interessant. Ara mateix, més o menys, de quants membres podríem estar parlant? Amb quants membres es configura l'entitat? Aviam, nosaltres tenim dos tipus de socis. Els socis artesans, que són els que estan interessats en venir a fires, a muntar exposicions, a compartir el seu coneixement amb els altres, que són una cinquantena. I després tenim els socis, que són els simpatitzants, que són els que venen a col·laborar amb nosaltres a fer les activitats que fem cada setmana. Nosaltres cada setmana anem els dijous, estem al local i preparem la decoració de fires i festes. I llavors aquests són uns 20, una cosa així. Déu-n'hi-do, mig centenar. Claro, sou colla. Vull dir, al final, el local també, que no se us quedi petit, perquè mig centenar... Quan estem en plena voràgina de fer coses, sí, se'ns queda petitó. Ens parlaves ara justament dels dijous, us anava a preguntar una mica el dia a dia, les setmanes, com es distribueix l'agenda a l'Associació d'Artesans. Normalment, com seria això, una setmana normal, un dia normal? Nosaltres, de fet, anem més sovint. Nosaltres el que fem és tenim un dia setmanal, que és el que anem sempre, i estem de 5:45 a 7:45 del vespre. Els dijous i després tenim els primers dimecres de cada mes que tornem a fer les ganxetades, que és un altre dels projectes que tenim en marxa des de començament. Després, quan tenim més feina, sobretot cada cop que s'acosten més les fires o les festes que fem, doncs hem d'anar més sovint, perquè si no, no arribem. I a més que són aquelles coses que ens engresquem. Diem, farem això i amb això arribem segur, però clar, ens emocionem tant que al final necessitem més temps i acostumem a anar més. Clar, aleshores entenc que en el vostre dia a dia vosaltres sempre hi sou presents, però també us marca una mica l'agenda aquestes fires, aquests esdeveniments que vosaltres teniu marcat en vermell al calendari, oi? Exacte, sí. Ara mateix estem preparant tant la nit de les bruixes com una altra festa que encara no sé si puc donar tota la informació, però ens queda molt poquet, i també estem treballant amb la Fira del Ram, vull dir que ja també treballem amb la medieval, i ja també, que aquest any hem començat, i ja preparant també carnestoltes de cara a l'any vinent. Sí, al final és un dono, perquè no paren de succeir-se esdeveniments i per tant la situació... I de fet, com et deia, ens engresquem molt i a la que ve algú ens diu «Ei, ens podeu ajudar amb aquest projecte, us agradaria col·laborar?» És que no sabem dir que no. Llavors, sempre estem liades. En aquest sentit, a més, també col·laboreu força amb altres entitats. Sí. Això també és important quan hi ha setmanes o dies de càrrega de feina, rebre el suport també d'entitats de Tordera. Sí, sobretot, de fet, quan nosaltres organitzem les fires, el que volem és que vinguin altres entitats, qualsevol altra entitat que vulgui, que li interessi, que digui, a mi m'agradaria participar, nosaltres estem encantats que vinguin i ens ajudin, perquè de fet és una manera de descarregar-nos nosaltres de feina i poder centrar-nos potser en alguna cosa que a nosaltres ens doni millor, per exemple, el que deia, de decoració, i deixar amb uns altres potser, per exemple, quan fem el bar, això ho porta una altra entitat, la nit de les bruixes ho porten l'Associació de Dones,
la Fira Medieval ho porta l'Atlètic Club. Vull dir que està molt bé repartir-se la feina perquè així arribem a més. I nosaltres, una de les coses que hem volgut donar-li molt valor des del principi ha estat això, col·laborar amb altres entitats. Col·laborem molt amb AFET, amb l'Associació de Famílies Especials de Tordera, amb Happy Family, amb Equip Pimalió, amb les dones torderenques, amb l'Associació de Diables. Vull dir que sempre estem buscant col·laboracions. I tant. Abans ho hem tocat d'esquitllada, anem a aprofundir una mica més en aquests projectes que desenvolupeu. Per exemple, estàvem parlant de les ganxetades, també oferiu una sèrie de cursos en aquest sentit, perquè l'oient se situï. Què s'hi pot trobar a l'Associació d'Artesans? Doncs nosaltres fem de tot una mica. Vull dir, toquem de totes les tècniques possibles, ¿vale? I també el que ens agrada molt és que quan ve algú que ens diu «Oi, pues a mi m'agradaria aprendre a cosir», doncs també podem fer algun taller específic per aquella persona perquè aprengui a cosir o aprendre a fer servir la màquina de cosir. Llavors, les ganxetades, per exemple, és un projecte que neix de la idea de la solidaritat, no? Nosaltres el que fem és, aquell dia, posem el material i ensenyem un patró petitó amb les persones que venen, i la idea és que aquell material es quedi a l'associació i que sigui per un altre projecte en comú. En aquest cas, aquest any, és per fer algun projecte al poble. La idea és que quan tinguem una quantitat de peces d'aquestes petites que es diuen granis, fer la decoració d'una part del poble. Ja ho parlaríem amb el regidor que toqui, però en principi la idea seria aquesta. També estem col·laborant amb Oncolliga, que no t'ho he dit abans. Aquest any al Tomato Festival, que també hi anem, fem un taller de roses brodades i el que recaptem, la quantitat que es recapti, és per Oncolliga. Abans d'anar justament amb l'Oncolliga i també amb el Tomato Festival, al qual hi sereu presents, ara em parlaves d'aquestes tècniques. Clar, sou molts components, sou molts membres i l'artesania, vaja, té un ventall de tècniques i de maneres de fer molt diversa. També com doneu cabuda a totes aquestes tècniques, perquè també entenc que els diferents membres de l'entitat també tenen diferents inquietuds. També suposo que s'ha de trobar una mica un equilibri, no? Sí, bueno, de fet el problema que ens trobem molt és que a la gent li agradaria molt venir a col·laborar, però després, clar, tots tenim feina, tots tenim poc temps disponible, no? Per això només anem un dia a la setmana, que també és una de les coses que la gent em diu, no? Que no esteu més, ja ens agradaria, però clar, el temps que tenim és el que és. Llavors, el que sí que fem sobretot, dibuixar i pintar, després cosir i després el que et deia, o brodar, o també amb agulla màgica que havíem fet servir, que és fer el tramultellable. Havíem fet un curs de fades Waldorf, que es diuen, no sé si ho coneixes. Doncs no. És una tècnica molt maca, és una manera de treballar que no cal cosir. Llavors és molt bonic, és molt vistós. I va agradar molt, va ser un dels tallers més explosius, no? Va venir molta gent, si no hi cabíem aquell dia. Bueno, doncs d'això tracta també, d'engrescar i d'enciclar la gent, i tant. Ara sí, passem en aquest Tomato Festival, segurament seria una de les novetats més destacades que teniu a la vora per part de l'Associació d'Artesans, en aquest Tomato Taller, que fareu el 18 i el 19 d'abril a la Masia de Tordera, i en el qual col·laborareu també amb la delegació d'Oncolliga de Tordera. Com funcionarà, Carol? Serà un taller d'artesania? Com anirà? Sí, serà un taller per aprendre a brodar roses. És una tècnica molt maca, molt vistosa, i de fet és el que dèiem, que el que es recapti és íntegre per Oncolliga. Llavors animo a tothom a que s'apunti i que vinguin a veure'ns, que el lloc és preciós i serà molt engrescador per tots. I aleshores serà un taller i aleshores límit d'edat, preus, en aquest sentit, com es gestionarà? El taller, el preu són 12 euros per persona. Home, no és un taller infantil, però de fet a la Fira del Ram farem un taller infantil ja més adequat a nens, però en aquest cas el taller és més pensat per a públic adult. Estarà limitat a 10 persones i serà durant els 2 dies que dura el festival, tant al matí com a la tarda.
de 11 a 1 i després de 4 a 6 de la tarda, el divendres i el dissabte. I les entrades, en aquest cas, es poden adquirir abans o serà presencialment? De fet, si tenim l'enllaç de l'entitat, o sigui, vam fer una publicació, perdó, l'enllaç no, vam fer una publicació que han de fer la preinscripció per correu electrònic al nostre, Artesanos Tordera, i llavors a l'adquirir el preu del taller pots entrar a el que seria el recinte, no als concerts, que això és a la nit. Exacte, no hem comentat el Tomato Festival, que serà justament això, un festival que es desenvoluparà a la Masia de Tordera, al restaurant, el 18 i el 19 d'abril, d'11 del matí a 11 de la nit, i on es combinarà música, gastronomia, però també tallers, xerrades, ponències, i entre ells, entre aquestes activitats, hi haurà la de l'Associació d'Artesans, que també col·laborarà amb l'Oncolliga. També és maco, és gratificant col·laborar en aquesta mena d'accions, i l'associació entenc que hi és molt present en aquesta mena d'actes simbòlics i intentar deixar empremta. Això també deixa una petjada. Home, una satisfacció molt gran, sobretot que tant Oncolliga com des de l'organització del Tomato, que van posar-se en contacte amb nosaltres, que els interessava el que feien. De fet, vam tenir una reunió i els hi vam presentar una mica el que feien des de l'entitat i van estar disposadíssims en tot moment a treballar amb nosaltres. Vull dir, això és un orgull, perquè sí que és veritat que el que nosaltres sempre que veiem és que l'artesania no es veu com una cosa molt professionalitzada, saps? És com, bueno, és alguna cosa que fas en el teu temps lliure, no? I no, et puc dir que tenim socis que fan autèntiques meravelles, vull dir, preciositats. Si no els coneixeu, podeu fer una ullada per nostre Instagram, que el retuitegem i tot això, els posts i tot això de les coses que ells fan, i n'hi ha coses precioses, vull dir, molt professional, amb uns acabats i una professionalitat, és que no li trobo una altra paraula, saps? N'hi ha autèntiques meravelles. I quin perfil de persona creus que és apte per l'associació d'artesans? Tothom, gent que li interessi, òbviament, gent que tingui destressa, en quin sentit? De fet, nosaltres abarquem a tot tipus de persones. Estem adscrits a la taula de salut, també, que també ens envien a persones que tenen algun tipus de problema de salut mental i de més, i nosaltres els acceptem plenament. Vull dir, les noies d'AFET també han vingut moltes vegades al taller amb els seus nanos, hem fet murals col·laboratius. Vull dir, la idea és que tothom tingui cabuda, perquè, clar, per què no? A tothom ens agrada participar i fer coses, el que passa que hem de trobar el que ens agrada. I de quina manera algú que estigui interessat en entrar a l'associació, com ho pot fer? Es pot adreçar a vosaltres a través d'Instagram, a través d'un telèfon? Sí, nosaltres estem els dijous a la tarda al local que està a les Galeries de l'Ajuntament, a davant d'Aquàlia. Després tenim per xarxes, ens poden contactar per missatge directe i nosaltres mirem de respondre de seguida i a tothom. Molt bé, doncs ara ja gairebé per tancar, Carol, comentàvem aquestes novetats en relació al Tomato Festival. Hi ha alguna cosa a l'horitzó que també se'n pugui comentar? Ara, per exemple, en pocs dies tindrem la Fira Mercat del Ram, també hi sereu? I home, i tant. Home, aquí no es falla, no? Nosaltres mirem d'estar tot arreu. Oh, i tant. Hi haurà stand i què s'hi podrà veure a l'estand de... De fet, nosaltres l'estand el volem aprofitar aquest any per donar visibilitat a l'associació i a les fires i festes en les quals participem. Llavors volem compartir més tant amb AFET, que com et deia tenim una relació molt estreta, i el que farem serà publicitat tant la Fira Medieval com la Nit de les Bruixes. Molt bé, doncs aquesta Fira Medieval i aquesta Nit de les Bruixes, de les quals també hi estarem pendents. Dates encara és aviat per parlar-ne? Per la Nit de les Bruixes és el 14 de juny. I per la medieval diria que era el 4 d'octubre. No sé si és el 4 d'octubre és la data de l'any passat, però és la primera setmana d'octubre. Encara queda, però ja tenim més o menys situat. Però s'ha d'apuntar a l'agenda. Exacte, ja ho marquem en vermell al calendari, clar que sí. Carol, nosaltres que ho deixem aquí, no sé si ja ens deixem alguna cosa en el tinter, alguna altra novetat, algun apunt? Pel 24 de maig estem preparant una festa molt maca amb l'Associació de Dones Torderenques i amb l'Associació de Veïns de Sant Andreu, que us encantarà.
Alguna cosa més? Hi ha És alguna que cosa no més, sé, Carol, no sé o si em encara... deixarien dir-ho, però bueno, sempre estem rumiant coses i rumiant projectes nous per oferir-los al poble, que al final és el que volem, no? Que dinamitzar el poble i ser el més inclusius possible. Oh, i tant, doncs nosaltres que ho intentarem explicar també des d'aquí, a mesura que anem sapiguent més detalls. Carol Torner, moltíssimes gràcies per visitar els micròfons de Ràdio Tordera. A vosaltres. Nosaltres ara sí que ho deixem aquí. Gràcies també a tots vostès per l'atenció. Ens seguirem escoltant en següents edicions de La Teranyina. A reveure. Adéu-siau.